La residència Miquel Mir d'Inca podria quedar sense subministrament d'electricitat el mes de setembre. Segons el portaveu del grup municipal socialista, Xavier Ramis, GESA reclama a la institució, depenent de l'Ajuntament, més de 16.000 euros en diferents conceptes. Això podria suposar que la companyia tallés l'electricitat dia 23 de setembre. Des de l'Ajuntament es reconeix que el deute existeix, però recorda que els problemes econòmics del consistori s'hi afegeix que a la passada legislatura es van retallar totes les ajudes i subvencions per residències d'Inca. Quan t'arribes a una situació com aquesta, que una companyia elèctrica t'anuncia estar i de ser corrent perquè l'Ajuntament no té 250 euros per pagar-li el subministre elèctric, te demostra la mala gestió de l'equip de govern del Partit Popular, que fa 16 anys que governa, el partit que va decidir fer regalar un terrenos per fer una altra residència i que des d'aquell moment el govern balear pues, tingués que invertir en la seva residència i no invertigués en aquesta residència. Com així, els darrers anys, especialment la passada legislatura, se mos han retirat pràcticament totes les subvencions que se mos donaven a la residència Miquel Mir per part del govern del senyor Antic i del Consell Insular de Francina Mengol.